Bon dia, som el Martí Bollero i el David Vicente del grup caní de recerca de la Generalitat de Catalunya. Estem treballant dintre de la DGOE, la Divisió de Grups Operatius Especials, i la nostra tasca és treballar amb gossos de recerca. El grup caní de recerca té dues seus. Una seu la tenim aquí a Vic i l'altra està a Lleida, amb la qual tenim cada dia hi ha 2 guies canins de guàrdia i abarquem tot el territori de Catalunya. La nostra tipologia de serveis passa per serveis en grans àrees, allaus, esfondraments. En el nostre àmbit existeixen 2 tipologies de gossos de treball, que seria el rastre i el venteig. El rastre és la tècnica que ens permet treballar amb el gos amb una olor de referència i el que cerquem és una persona en concret. El gos de venteig busca qualsevol olor humana. L'únic que quan troba l'olor humana, si la persona està quieta o immòbil, la marcarà. En el cas que la persona camini, la discriminarà i continuarà buscant una altra persona fins que trobi una persona que està immòbil, que pot ser asseguda, tombada o penjada. Servei destacat, per exemple, el terratrèmol del Marroc, que van sofrir aquest setembre. La nostra feina era descartar zones col·lapsades i descartar que no hi hagués cap persona ensorrada sota de la runa.